I ara les voltes ja són sobre els posteriors. Un aplaudiment, una feina molt sèria, molt engavisada, i això va de menys a menys, ja anirà pujant de torn una pujant. I vostès ahí tenen, en aquesta mitja volta, en les posteriors. Hola! Passem a l'aire del galop directament, des de l'aire de la vaquera, pas i galop. Está ahí el Alejandro. Algo brilloso. Apoyo, molt més apoyo. Arranca en plan, sí senyor. Ja va pujant de tono.